Molt bon dia, nois i noies, benvinguts des del Servei Meteorològic de Catalunya al webinari sobre canvi climàtic. La xerrada que veureu a continuació consta de 4 punts bàsics. El primer punt tractarà sobre les diferències que hi ha entre temps i clima o entre meteorologia i climatologia, que sovint es confonen i no és el mateix i sobretot als mitjans de comunicació. Un segon bloc anirà sobre els diferents canvis climàtics que ha patit la Terra i l'actual canvi climàtic que estem vivint. El tercer bloc anirà sobre què és el que esperen els científics que succeeixi amb el clima de la Terra durant aquest segle. I finalment, una sèrie de consells sobre petites accions que podem fer nosaltres a nivell actual per esmorteir o mitigar els efectes del canvi climàtic. Molt bé, temps fa referència a l'estat del cel o a l'estat meteorològic d'un moment donat. És a dir, per exemple, com podeu veure en aquesta fotografia, podem tenir un temps on faci un sol radiant, podem tenir un dia en què està núvol i inclús podem observar alguns fenòmens òptics com un arc de Sant Martí, un altre dia podem tenir el cel ben tapat i pot ploure com aquesta fotografia, o ara a l'hivern, aquest hivern ho ha fet poquet, a cotes baixes, doncs tenir un dia en què faci molt de fred i precipiti molt i ho faci en forma de neu. És a dir, que el temps fa referència al moment actual de l'atmosfera. D'acord? I la ciència que estudia el temps és la meteorologia. Per contra, el clima faria referència a l'estat mitjà o quin és el temps mitjà que s'espera en un indret. És a dir, si una zona hi plou molt sovint, hi plou poc, és un clima més sec, més humit, i el clima també és molt important perquè junt amb el tipus de sol doncs determina el paisatge que tenim. Si estem en una zona en què el clima és més atemperat, com podria ser la gran majoria del nostre país, doncs tindríem una zona dominada per boscs de pins amb un clima mediterrani. Si la zona del clima mediterrani és més plujosa, doncs en comptes d'un bosc de pins com el d'aquesta fotografia, doncs tindríem un bosc d'alzines o de roures. Després hi ha zones de la Terra on fa moltíssima calor i plou constantment, cada dia hi plou. Aquestes zones que estan a prop de l'equador i dels tròpics doncs tenen un clima equatorial i el paisatge que tenen és un paisatge exuberant, amb moltes palmeres, plantes, formant el que es coneix com la selva amazònica. En canvi, hi ha altres zones de la Terra on fa també molta calor, però hi plou molt poc, i l'ambient és molt sec. Per tant, tindríem el clima desèrtic i el desert del Sàhara. Molt bé, veient les diferències que hi ha entre temps i clima, que són dos conceptes que normalment es confonen, amb aquesta imatge us vull representar o fer entendre que el clima, el sistema climàtic, és molt complicat d'estudiar. I per què és molt complicat d'estudiar? Perquè intervenen molts factors. És com si fos una gran família amb molts membres, i molts membres de diferents edats, opinions, i per tant, sempre les relacions entre els diferents membres d'una família són complicades. Doncs a la Terra passa igual. Amb tots els factors que intervenen al clima, les seves relacions solen ser complicades d'estudiar, i com has de tenir en compte moltes relacions, això fa que sigui un tema molt complicat d'estudiar, i per tant que sigui molt difícil analitzar i dir quina serà l'evolució del clima de la Terra. Hi ha una sèrie de factors que són d'origen terrestre, és a dir, que tenen el seu origen a la Terra. Un d'ells és les erupcions volcàniques. Un volcà, quan entra en erupció, allibera a l'atmosfera una gran quantitat de cendra i aquesta cendra el que fa és captar la radiació del Sol i fa que es produeixi un refredament. Si us en recordeu, fa uns anys va haver un volcà a Islàndia i va afectar molt el vol dels avions i també una mica el clima d'aquell any. El següent factor són els corrents oceànics, que són grans masses d'aigua que es mouen entre els oceans i el que fan és portar la calor dels tròpics cap als pols. I on hi ha totes aquestes corrents, doncs hi ha una sèrie de moviments i de fenòmens meteorològics que fan que el clima d'aquella zona sigui diferent del d'un altre. Un altre dels factors són les masses de gel,
que es diuen criosfera, que estan en els dos casquets polars. Aquesta imatge d'aquí és el casquet de gel de l'Àrtic i després també hi ha el casquet de l'Antàrtida. Aquesta gran quantitat de gel el que fa és rebotar l'energia del Sol i per tant fa que aquí el refredament sigui més efectiu. Un altre factor que influeix en el clima doncs, són els éssers vius. Aquí teniu una fotografia de la selva amazònica i per què influeixen el clima? Perquè les plantes al transpirar alliberen oxigen i capten CO2, per tant són una font d'humitat. I ja més recentment un altre dels factors que intervenen en el clima doncs, són les activitats humanes, doncs, els vols dels avions, les emissions de gasos de les centrals tèrmiques i altres tipus de centrals, la circulació dels cotxes, les nostres deixalles que deixem abocades a la natura. Tots aquests factors intervenen al clima d'una manera negativa. Per una altra part, tenim una sèrie de factors que són d'origen extraterrestre, però no perquè venen de mar, sinó perquè venen de fora de la Terra, els quals també influeixen en el clima del nostre planeta. Entre aquests factors tenim l'activitat solar, és a dir, el Sol és el motor de la nostra atmosfera i el que ens afecta del Sol doncs, és la calor, l'energia, la radiació que ens arriba del Sol. Un altre factor que intervé en el clima de la Terra és el fet que l'angle de rotació de la Terra no està perpendicular, sinó que està lleugerament inclinat. I aquest angle, amb els segles, va canviant, fent o produint una sèrie de canvis que veurem més endavant. També la distància de la Terra al Sol no es manté constant durant els anys, és a dir, hi ha moments que estem més a prop del Sol, moments que estem més lluny del Sol, i dintre d'aquesta aproximació i allunyament del Sol hi ha anys que l'òrbita de la Terra és una miqueta més gran o una miqueta més petita. Tot això provoca canvis o efectes a escala molt més gran que l'escala humana. I finalment, tenim com a factors extraterrestres doncs, l'impacte de grans meteorits. Un d'aquests meteorits va caure fa uns 65 milions d'anys i va causar l'extinció dels dinosaures, que suposo haureu estudiat a la classe de ciències. De tots els factors que hem vist, l'activitat del Sol, és a dir, el Sol és el principal. Però per què és el principal? Perquè és el motor de l'atmosfera. Degut, com hem vist fa una estona, que l'angle de rotació de la Terra no és perpendicular, sinó que està lleugerament inclinat, doncs això fa que els rajos del Sol arribin de manera perpendicular a l'equador i arribin amb un angle molt petit als pols. Això què produeix? Doncs que a l'equador la Terra s'escalfi molt i als pols es refredi. Llavors hi ha una diferència de temperatura i això provoca tota una sèrie de moviments per intentar equilibrar la temperatura de la Terra. I tots aquests moviments són els que donen després origen a les masses d'aire, a les pertorbacions i a tots els fenòmens meteorològics que tenim a la Terra. Molt bé, la Terra ha estat constantment en evolució. És a dir, el clima que fa la Terra, és a dir, les condicions mitjanes que fan en un indret, no sempre es mantenen igual. Durant la llarga història de la Terra ha patit molts canvis climàtics. Actualment estem patint un, però el problema del canvi actual és que el seu origen no és natural com tots els canvis que havien hagut anteriorment. Doncs, per fer-nos una idea, la Terra té uns 4.500 milions d'anys. Aquí veieu representat tota la història de la Terra en un sol dia, és a dir, el minut 0, l'hora 0 seria l'inici de la Terra i les 24 hores seria el moment actual. Com veieu, la Terra ha patit molts canvis. I aquesta imatge per què us la poso? Perquè us doneu una idea que l'home que apareix aquí al final només representa en la història de la Terra l'últim minut, és a dir, que els 4.500 milions d'anys que té la Terra, l'existència de nosaltres, els éssers humans, es resumeix només en un minut. Perquè tingueu una idea que hi ha canvis que es produeixen en molts milions d'anys i altres canvis que es produeixen en menys temps.
Molt bé, el clima de la Terra canvia. Quan ho he explicat, hi ha una sèrie de paràmetres orbitals, és a dir, de com la Terra dona voltes al voltant del Sol i com és la seva òrbita, que fan que l'energia que arriba del Sol sigui més gran o més petita. Això dona tot un cicle de glaciacions, és a dir, períodes durant la història de la Terra en què fa molt de fred i els gels cobreixen gran part de la Terra. Si veieu aquesta imatge, tenim l'estat actual de la Terra, o sigui, del nostre continent. Com veieu, aquí està Barcelona, on estem ara mateix fent-vos aquesta xerrada, i ara només hi ha gel a prop del Pol Nord i de Groenlàndia. Però fa 18.000 anys, que va ser l'últim període glacial, gran part del continent estava cobert pel gel. I això és un procés que es va repetint. Cada 20.000, 40.000 anys entrem en una nova glaciació que dura entre 50.000 i 100.000 anys. I això és un procés que és natural, és a dir, ara el que seria normal és que anessin cap a una glaciació. Però què està passant els últims 1.000 anys? A partir d'una sèrie de registres indirectes, que es diuen dades proxy, com podrien ser fonts documentals, és a dir, escrits de gent que deia el temps que feia, testimonis de gel, és a dir, columnes de gel que s'agafen a la zona on hi ha els casquets polars, al Pol Nord o al Pol Sud, després també segons la mesura dels anells dels arbres i també com creixen els corals i altres sediments als oceans, doncs podem saber com era la temperatura de la Terra fa 50, 100, 200, inclús 1.000 anys. Més recentment tenim tota una sèrie d'instruments de mesura, com podien ser les estacions meteorològiques, vols d'avions, globus que mesuren la temperatura a diferents alçades de l'atmosfera o els satèl·lits meteorològics. Si analitzem la temperatura de molts termòmetres que hi ha a tota la Terra, doncs veiem que els últims 150 anys la temperatura de la Terra, o sigui, l'inici estaria l'any 1850 i al final seria l'any 2013, doncs veiem que la temperatura ha fet només que pujar, és a dir, el clima de la Terra s'està escalfant. I no només ens ho diuen els termòmetres, és a dir, no només veiem que cada vegada les temperatures són més altes, sinó que glaceres o glaciars molt importants que hi ha tant a l'hemisferi sud com aquest d'aquí de l'Argentina, com a l'hemisferi nord, veiem que a principis del segle passat teníem aquesta zona que estava completament coberta per la neu i el gel, i en canvi l'any 2004 veieu com gran part d'aquest gel s'ha fos, és a dir, això només és possible si el clima de la Terra, o sigui, si fa més calor. També tenim que altres glaceres del nord d'Europa, Escandinàvia, Noruega, que a principis del segle passat el gel arribava al mar, doncs ara pràcticament gairebé no tenim gel i aquest gel s'ha fos. És a dir, el clima de la Terra s'està escalfant. I amb això no hi ha cap discussió, és un fet, és a dir, la Terra s'està escalfant. Llavors, si s'està escalfant, com a científics, el que ens hem de preguntar és per què. És a dir, qui és el culpable d'aquest augment de la temperatura? Quin és el culpable de l'escalfament? Amb aquestes imatges doncs ja us dono una mica d'idea, no? Veieu aquí els cotxes, traiem molt de fum i tota la nostra activitat. Evidentment, la contaminació, però sobretot l'emissió de gasos amb efecte hivernacle, que és el que veurem més endavant, és a dir, la combustió de material fòssil està alliberant una gran quantitat de gasos, bàsicament CO2, que el que fan és escalfar el clima de la Terra. Però per què el CO2, que és un gas, escalfa el clima de la Terra? Doncs ho veurem ara senzillament amb una petita animació. Aquí tenim el nostre planeta Terra i des del Sol ens arriben els rajos solars, és a dir, ens arriba l'energia del Sol a la Terra, escalfant-la. La Terra es queda una part d'aquesta calor i una petita part la torna a reenviar cap a l'espai. Però què passa? Que la Terra té un embolcall d'aire que forma l'atmosfera. Bàsicament hi ha vapor d'aigua i CO2 entre d'altres gasos. Llavors, aquests gasos el que fan és captar o absorbir aquesta radiació que s'està escapant de la Terra. Una petita part
l'alliberen cap a l'espai exterior, però una gran part la tornen cap a la Terra. I això què fa? Que la Terra, de mica en mica, s'escalfi més del que tocaria. I això és el que es coneix com a efecte d'hivernacle. O sigui, l'atmosfera fa a gran escala el mateix que fa un hivernacle en un hort concret. És a dir, que gràcies a que tenim l'atmosfera, la temperatura de la Terra és òptima per viure. Si no tinguéssim atmosfera, en comptes de tenir una temperatura mitjana del conjunt de tota la Terra d'uns 15 graus, doncs tindríem uns 15 graus sota zero. Evidentment, amb aquesta temperatura mitjana, doncs no s'hi podria viure. Però què està passant recentment amb la nostra activitat? És a dir, amb les fàbriques emetent fum i contaminació, els cotxes a les grans ciutats també produint gasos i contaminació, els avions. Tot això està fent que el contingut de CO2 doncs, està augmentant moltíssim. Estem fent que el cobriment de l'atmosfera que fa que produeix l'efecte hivernacle doncs, sigui més gran i la Terra s'està escalfant. És a dir, és com si estigués tenint una febrada. Cada vegada la temperatura de la Terra és més alta. Si cada vegada produïm més gasos amb efecte d'hivernacle, doncs aquest efecte encara s'accentuarà. Llavors, com ho fan els científics per saber com evolucionarà el clima? Doncs fan una sèrie de suposicions, és a dir, intenten encertar com serà l'evolució de la nostra societat. Llavors, recentment s'han definit una sèrie de 4 escenaris d'emissions, és a dir, escenaris possibles de com els cotxes, les indústries, la nostra activitat produirà gasos que fan que l'efecte hivernacle sigui més gran. I llavors defineixen en un escenari que és molt optimista, és a dir, intentant aplicar energies renovables, intentar que el petroli no sigui tan important i, per tant, aquest tipus d'escenari produeix menys contaminació, o sigui, menys fums. Després hi ha un altre que és més optimista, que és, bueno, intentem fer un intermig entre continuar com estem ara, però intentant ser més respectuosos al medi ambient. I després hi ha un altre escenari que és continuar, aquest d'aquí dalt de tot, que seria continuar com fins ara, doncs produint cada vegada més, contaminant més, gastant més petroli, més cotxes, i això veurem que té unes implicacions molt directes amb com serà l'evolució de la temperatura. Doncs si agafem aquestes diferents possibilitats i estudiem com serà la temperatura en el futur a Catalunya, és a dir, en aquesta gràfica tindríeu des de l'any 1850 fins a l'actualitat, que és aquesta ratlla, i el que s'espera que passi en els propers anys durant tot aquest segle. Llavors què veiem? Doncs que d'una temperatura que anava augmentant però no es disparava, si continuem com fins ara, arribarem a finals de segle, perdó que m'estic sortint de la pantalla, arribaríem a tenir una temperatura que podria arribar a ser 6 graus superior. I vosaltres penseu, bueno, 6 graus tampoc no és tant, no? Perquè ara mateix que estem a la primavera, doncs a primera hora del matí potser aquí a la costa fa uns 8-10 graus i a migdia fa uns 20-22. Bueno, doncs 6 graus no és tant, però és que aquí no estem parlant de la temperatura en un dia concret, sinó que estem parlant de la temperatura de tot Catalunya i de tot l'any, és a dir, 6 graus és moltíssim. És superar la temperatura actual en uns 6 cops. És a dir, l'augment sigui 6 vegades superior al que tenim ara. És cert que només una persona pot fer poques coses, igual que només un gra de sorra no fa una platja, però molts grans de sorra sí que fan una gran platja. O sigui, nosaltres podem fer petites activitats a la nostra vida quotidiana que el que poden fer és que gastem menys energia i sobretot les nostres emissions d'aquests gasos que fan que la temperatura de la Terra augmenti doncs sigui menor. El principal que podem fer és estalviar energia. I una cosa que sembla
molt senzilla, però no sempre es fa, és apagar els llums quan no s'usen. Segurament els vostres pares moltes vegades us diuen apagueu els llums si no els feu servir. És a dir, això té un motiu. A part que té un motiu econòmic, perquè si gastem només el llum quan és necessari, doncs també a final de mes la nostra factura d'electricitat serà més baixa. Però té un efecte molt directe, és a dir, és energia que no gastem i, per tant, és energia que no necessitarem un altre cop produir i emetre més gasos perquè l'estem malgastant. Després, una altra acció important que podem fer és consumir LEDs o bombetes de baix consum. És a dir, aquests són uns tipus de bombetes que tenen un consum de llum molt baix i també és molt important que les finestres de la nostra casa estiguin aïllades tèrmicament. És a dir, amb pocs diners podem estalviar molt en la factura de la llum i podem ajudar a que no gastem tanta energia. Després també a la nostra vida quotidiana, i això ja és més dedicat als científics, intentar que l'energia que produïm sigui de fonts renovables i que siguin poc contaminants. És a dir, una central tèrmica com aquesta que hi ha al Besòs seria un mal exemple, perquè el que estem fent és cremar escombraries i altres, o petroli, per produir electricitat. Les centrals nuclears moltes vegades s'han posat com una solució perquè sí que és cert que contaminen poc, però tenen el problema que produeixen un residu el qual és molt contaminant i s'ha de gastar molta energia per tenir-lo controlat. És a dir, és una solució a curt termini, però no és la solució. La solució quina és? Doncs apostar per les energies renovables, i aquí en tenim dos exemples. Una central solar, que evidentment en el nostre país i a tota la península ibèrica en tenim molt sol i en podem treure profit. I una altra és, que segur que haureu vist quan aneu per la carretera i sobretot a la zona sud del país, són els parcs eòlics, que aprofiten que hi ha zones del país que són molt ventades per girar uns molins i això produir energia. Després, un altre tipus de coses que podem fer per la nostra vida quotidiana és, per exemple, utilitzar el transport públic. És a dir, hi ha zones que no arriba el transport públic, però on arriba el transport públic és millor utilitzar els ferrocarrils de la Generalitat, o el tren o el metro per bellugar-nos per la ciutat o anar als pobles del costat per si tenim alguna activitat. Una altra acció molt important que també podem fer és l'ús de les bicicletes per trajectes curts, evidentment. Si ens hem d'anar a Tortosa, agafarem el cotxe o el tren, perquè clar, en bicicleta ho podeu provar, però potser trigueu un dia sencer en arribar-hi o més. I una altra cosa també molt important, i que no és cap tonteria, és reciclar els nostres residus. És molt important reciclar, perquè reciclar el que estem fent és donar una segona, tercera o quarta vida a uns materials que si no els reciclem es perdran i haurem perdut molta energia fabricant-los i no traurem un profit. Per tant, és molt important separar el plàstic al contenidor groc, el vidre al contenidor verd, el paper i el cartró al contenidor blau i les restes orgàniques al contenidor marró. És a dir, que si ens volem sortir i intentar adaptar-nos als efectes dolents que tindrà el canvi climàtic, no ens queda un altre que la sostenibilitat. És a dir, produir menys i consumir millor, és a dir, consumir allò realment que necessitem i que allò que consumim hagi estat o produït d'una manera que sigui respectuosa amb el medi ambient. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat. Ara, a continuació, estaré molt a gust o estaré molt content de poder respondre a les vostres preguntes. Gràcies.